Bona nit. Durant 6 anys, aquesta ha estat la retòrica dominant amb Grècia. Una Europa repetint-li el mateix mantra: t'has d'estrènyer més el cinturó. El problema és que a Grècia ja no li queda ni el cinturó. Han aconseguit que el país no sortís de l'euro, però quin ha estat el doble resultat d'aquesta política? Doncs que Grècia ha quedat arruïnada, humiliada i exhausta i que la classe política tradicional ha acabat expulsada del poder. Ni Merkel, ni Brussel·les, ni l'FMI volien veure Alexis Tsipras de primer ministre, però farien bé de preguntar-se si no han estat ells els que l'han ajudat més a arribar fins aquí. Els grecs han fet fora els partits que obeïen la troika i que també havien monopolitzat i corromput el país durant 40 anys. I aquest és el primer repte de Syriza, refundar unes estructures d'estat i un sistema clientelista molt imbrincat en l'ADN grec. Com ho pensa fer? No s'entén la victòria de Tsipras sense l'estat lamentable en què ha quedat el país. Repassarem indicadors, xifres i la història recent per tenir una idea del naufragi hel·lènic. Grècia s'ha convertit en un laboratori de l'austeritat, però la fórmula clarament no ha funcionat. El preu el pagaran durant anys milions de ciutadans. Syriza també és el primer partit obertament antiausteritat que arriba al poder a Europa. Es donen per al·ludits a Brussel·les i Berlín o creuen que és una flor d'estiu? Li preguntarem a Francesc Serra si al marge de dir que ja negociaran una mica, els euròcrates fan un mínim d'autocrítica. Grècia representa només el 2% del PIB i de la població d'Europa. Poques vegades un país tan petit ha sacsejat un gegant com la Unió Europea. Potser és perquè no estem parlant d'un país qualsevol, sinó precisament de l'origen d'Europa. Ho comprovarem descobrint com els grecs van inventar la política i la majoria de paraules i conceptes que configuren la política, també la del segle XXI. Ells van donar la política, ens la van donar. Seran capaços ara de reinventar-la? Το έλλειμμα και τελικά να μην μπορούμε να επενδύσουμε σε αυτούς τους τομείς που θέλουμε. Αθήνα, φωτιά το αίμα των ποδιών σου. Ένα φίλι της λευτερίας φίλι. Στον ημιτό ρόδιζε η Ανατολή. Αθήνα, σε βάψανε ξανά στο αίμα. Καρδιά μου, δεν πίστεψες ποτέ στο ψέμα. Στο δρόμο Αθήνα. Πάνω σταμένο στον αύριο χώρο, έρχεται από παντού. Aquesta era la cronologia dels últims anys a Grècia. És la història d'un fracàs col·lectiu d'Europa i dels mateixos grecs. Al final, la població de Grècia ha reaccionat igual que ho fa molta gent després d'un trauma, de forma radical. Han jubilat els partits tradicionals que els han manat durant 40 anys i han entregat el seu destí a Alexis Tsipras. Ell haurà d'afrontar reptes gegantins, com ara revertir gràfiques, com la següent. És la de l'atur. En començar la crisi estava només al 7,8%. 3 anys després del primer rescat i de les promeses que l'austeritat portaria creixement, ja estava al 24%.
Els desocupats avui en dia se situen al 26%. I estar sense feina a Grècia vol dir, per exemple, perdre l'accés a la sanitat pública i la majoria de prestacions socials si fa més d'un any que està esperat. Tots aquests drets els vol recuperar ara Syriza, però abans haurà de refundar unes estructures d'estat rovellades fins a la paràlisi. Lluís Caïdes ens explica des d'Atenes el somni que projecta Tsipras, que a partir d'avui ha de començar a fer realitat. L'escena ja és coneguda, ansiada per uns, renovadors i rupturistes de Grècia i d'Europa, i temuda per uns altres, continuistes de Grècia i també d'arreu d'Europa. Syriza ha de governar el país els propers 4 anys. Ha de pilotar un vaixell que fa aigües per totes bandes. Les vies d'aigües diuen atur, gairebé 26%, deute públic, 170% del PIB, 3 milions de pobres, 6 anys de recessió. En aquesta tempesta, el líder de Syriza, Alexis Tsipras, agafa el timó de la nau. Syriza ha guanyat amb tanta força perquè la gent està enfadada per moltes raons. Esperaven que amb l'austeritat i les reformes la situació milloraria i no van així. Tenim problemes amb les nostres institucions, amb la falta de justícia o la sensació de manca de justícia, amb una administració pública que no només no fa avançar el país, sinó que atura el progrés, amb una percepció que els polítics només busquen els seus interessos en lloc dels interessos de la gent. Tot això ha creat un fort impuls perquè aquest partit arribi al poder després dels canvis que ha comportat l'austeritat. Òbviament, hi ha el tema de com funciona el sistema polític grec, que s'ha basat en l'intercanvi de favors entre partits i electors. Tu ens dones suport i jo et dono feina al servei públic, o bé t'atorgo un contracte o ens relaxarem a l'hora de cobrar-te els impostos, i tothom vivia feliç. Però això no és sostenible. La gestió d'aquesta insostenibilitat Tsipras no la farà sol. El partit triat per aportar-li els 2 escons que li falten per governar amb estabilitat els ha anat a buscar, segons molts analistes, en la inestabilitat. Anel, Grecs Independents, el soci de govern, només té en comú amb Syriza una oposició furibunda a les polítiques d'austeritat. I l'acció de govern que requereix Grècia va molt més enllà. Syriza quedarà atrapat en la posició política contra el memoràndum. Grecs Independents, que és un partit petit que donarà suport a Syriza, s'ha expressat obertament en contra de tot el que no sigui grec. Tenen una mentalitat més propera a Rússia, per posar un exemple que no pas a Europa. I Grècia? És la mateixa Grècia que la d'abans de la crisi? No. El país s'ha vist obligat a reflexionar sobre maneres de gestionar un estat que mai havien estat damunt la taula, però amb un entorn socialment crític. La societat grega madura progressivament. Òbviament és difícil asseure's a discutir punts sensibles amb gent que el que fa és mirar de sobreviure en el dia a dia. Els has de donar una esperança que els governs dels 4 anys anteriors no els han sabut donar. Sorprenentment, aquest govern no ha patit un sever càstig a les urnes. Una pèrdua de només 2 punts, tot i que amb un vot qualitatiu, si és que se li pot dir així, carregat de debilitat. La gent que va donar suport electoral a la Nova Democràcia són persones que van votar més en clau de la por del que pot venir que no pas en clau d'il·lusió pel que han fet el govern. La negociació amb Europa, en els termes que es faci, s'haurà d'obrir. Grècia ha de revisar la seva manera de veure i viure el que és un estat i a qui serveix aquest estat. I Brussel·les i Berlín han de valorar els errors comesos en la gestió de la crisi grega. Penso que la lliçó que hem d'extraure de tot plegat és que no es pot pressionar de manera incessant des de tots els àmbits. No pots estar sempre retallant despeses i augmentant impostos. Aquesta política et porta a un punt de no retorn. El deute grec és enorme. Impossible de tornar, segons opinió gairebé unànime dels analistes econòmics. Però Grècia, encara que sembli estrany dir-ho, té moltes més mancances més enllà del deute. Ineficiència estatal, més corrupció, més escany econòmic, deixen el país als peus dels cavalls. Si demà, d'alguna manera i per art de màgia, la cancellera Merkel diu «Ok, Syriza ha guanyat i retallarem a la meitat el deute grec i nosaltres no solucionem el problema de fons», tornarem a estar de nou en una situació molt difícil en uns mesos o en uns anys. Doncs mirant d'evitar navegar en cercles i tornar cada vegada al punt de partida, el govern d'Alexis Tsipras comença avui la seva singladura. El viatge serà difícil, com el d'Ulisses.
i serà llarg, també com el d'Ulisses. Lluís Caelles, TV3, Atenes. Anem ara fins a Atenes, allà hi tenim des de fa una setmana a Lluís Caelles. Lluís, bona nit. Vas arribar amb un país que era obedient, amb un govern obedient, i marxes amb un que pràcticament vol fer una revolució. Com interpretes els primers gestos que ha fet en aquestes primeres 24 hores de govern Alexis Tsipras? Doncs d'una banda, hola, bona nit des d'Atenes, gestos simbòlics, ara en parlem, i d'altra banda, primeres decisions polítiques. La que ha causat més sorpresa ha estat la tria del soci de govern, ANEL, un partit nacionalista, grecs nacionalistes, de dreta, alguns la qualifiquen fins i tot de dreta molt dura, que té molt pocs punts en comú amb el programa de Syriza. Pel que fa a les següents decisions més simbòliques, la presa de possessió, Tsipras la fa prometent, en lloc de jurar, i demana al patriarca d'Atenes que no vagi, que no presideixi la cerimònia d'aquesta presa de possessió. I també podem considerar simbòlic la decisió de rebre els ambaixadors de Rússia i de Xina com a primeres personalitats que s'entrevisten amb el nou primer ministre grec. Segurament és un missatge que s'envia a la Troika volent comunicar que hi ha vida més enllà del cor de la Unió Europea. Lluís, s'ha criticat molt de Syriza que el seu programa no és realista i que pràcticament tot el que proposa són una pluja de promeses de molt difícil compliment. Sí, s'ha dit, hi ha molta gent que ho segueix dient, evidentment els que ara estan a l'oposició, Nova Democràcia, els partits més conservadors i evidentment Berlín i Brussel·les. Tsipras, però, ha volgut triar com a ministre d'Economia el pare del seu programa econòmic, del programa de Tessalònica, Yanis Varoufakis, un economista prestigiós a Grècia, prestigiat a Grècia i prestigiós i prestigiat a fora del país. Els números que ha fet Syriza bàsicament són els següents. El càlcul és que fan falta 12.000 milions d'euros per aplicar les polítiques que han anunciat al seu programa electoral, polítiques també molt criticades per l'oposició, que es consideren regals electorals constants per part de Syriza. Però els números diuen que costarà 12.000 milions i al costat, igual que es fa amb un balanç, Syriza proposa d'on han de sortir aquests 12.000 milions. Bàsicament han de sortir de la renegociació del deute amb la Troika, evidentment, i de la quita dels interessos de demora que Grècia acumula. També la fundació d'un banc públic que en teoria ha de ser més eficient que els privats, ha de contribuir a millorar les finances gregues i sobretot acabar amb la evasió fiscal i la evasió d'impostos. Cal pensar però que Grècia és un país que viu gairebé permanentment a l'esvoranc de la fallida i que si mirem a la seva societat, les mesures que cal prendre per revifar-la són molt intenses. Com deuen haver apreciat, anem amanint algunes dades de Grècia amb fragments significatius de músics grecs. En tenim preparats alguns més, però abans, Lluís, aquest últim gràfic que hem vist és alarmant. L'estat de la societat grega és lamentable i el seu govern està endeutat. Amb un panorama així, i sent un país petit i perifèric, com se'n pot anar Alexis Tsipras a Brussel·les exigint res? Quin capital negociador té? Doncs aquesta és la gran pregunta, però una mirada sobre la situació ens diu que probablement Tsipras pot jugar la carta de la por, la mateixa por que Nova Democràcia ha jugat amb ell pot intentar jugar-la amb la Unió Europea. També pot jugar la carta Xina i russa. Les reunions amb els ambaixadors no deixen de ser un missatge, com dèiem fa un moment, a la Unió Europea, que hi ha una mica més de vida més enllà de Berlín. Per tant,
missatge enviat, a veure com es reben, i després potser és molt irrellevant, però aquesta energia que Alexis Tsipras, aquest rupturista, ha incorporat aquí a Grècia. És evident que les armes que té l'altra part, la troika, són potentíssimes, són armes atòmiques. Cal pensar que l'últim tram del rescat que la troika havia d'entregar es va congelar quan es va saber que hi havia eleccions, i si aquest tram no arriba, Grècia pot estar sense diners, literalment, cap a finals del mes de febrer, per pagar nòmines, per pagar pensions i per pagar despesa corrent. Això vol dir que el país viu a l'esvoranc de la fallida econòmica un cop la fallida del sistema polític ja s'ha consumat amb PASOK i Nova Democràcia. És la gran pregunta si serà Syriza un fenomen europeu, començant per Espanya i Podem. Lluís, la Nova Esquerra també a Grècia proposa poc més que refundar les estructures d'estat i també dels partits, que estan corcades i rovellades. Però això, Lluís, a Grècia pot ser una tasca titànica, no? Sí, molts dels sociòlegs, politòlegs amb els quals hem contactat durant aquesta setmana que hem estat aquí ens han reiterat un missatge, i és que tots estem pendents de la troika. I és veritat que el problema a curt termini que té Grècia és la troika, i és un problema molt gran. És un problema molt gran perquè tal vegada s'està parlant d'obrir un tercer rescat perquè el país no se'n surt. Però les arrels d'aquest problema són estructurals i són molt més difícils d'erradicar. Estem parlant gairebé d'un principi fundacional de l'estat grec, que és que les institucions funcionen gairebé com si fos un mercat. A Grècia els diners públics s'han fet servir per greixar tota mena de complicitats i per comprar tota mena de fidelitats. Cada partit, PASOK o Nova Democràcia, que s'han alternat al govern durant 40 anys, ha fet servir directament els diners públics per comprar poder a Grècia. I aquest sistema s'ha anat instal·lant i ha anat baixant fins als mateixos ciutadans, amb el famós fakelaki, el sobre que serveix per comprar voluntats aquí a Grècia. D'aquesta manera, el país va anar funcionant fins que el 2009 es va saber que els números no sortien i es va ensorrar tot. Grècia s'ha donat compte ara que aquella manera de funcionar era insostenible i era ineficient, i ara ha de rumiar com fer-ho. Ha arribat Alexis Tsipras, ha anunciat que ho vol fer, però caldrà més que Alexis Tsipras, caldrà més que un segon o un tercer primer ministre per aconseguir això. Segurament s'ha de fer a través de diverses generacions i aconseguir que els grecs i Grècia canvien un model d'estat que s'assembla més a models d'estat molt orientals que als models d'estat occidentals als quals es volen assimilar. Doncs gràcies, Lluís, ens quedem amb aquestes reflexions i gràcies per també tota la feina des d'Atenes. Bona nit. Bona nit. Σαν σύννεφο απ' τον καιρό, μονάχο μες στον ουρανό, πήρα παιδί τους δρόμους. Περπάτησα όλη τη γη, με ένα τραγούδι στην καρδιά και την βροχή στους ώμους. Μ' αυτά τα σεγέρια σαν φτερά, που δεν εγνώρισαν χαρά, πάλεψα με το κύμα. Είχα βαθιά μου μια πληγή, αγάπη που δεν βρήκε γη, χαμένη μες στο κρίμα. Avec ma gueule de métèque, de juif errant, de pâtre grec, et mes cheveux... En 6 anys, l'economia ha perdut un 25% del seu valor i els salaris han baixat un 40%. És cert que Grècia acumulava dècades de mals governs, mentides i males pràctiques i que tota Europa s'ha hagut de bolcar en ajudar-la. Se li han prestat 240.000 milions d'euros, però ni així aixeca el cap. De fet, el país és ara més pobre i endeutat que el 2008. L'FMI almenys ha reconegut que l'austeritat no crea un mínim de creixement, però Francesc Serra, ni Berlín ni Brussel·les es donen gaire per al·ludits, no?
Sí, de fet, ahir li van demanar directament, per això, al president de l'Eurogrup, a Jeroen Dijsselbloem, li van demanar si la victòria de Syriza els havia de fer reflexionar, i ell va dir que no, que òbviament tot es podria haver fet millor, però que finalment el que es va aconseguir va ser salvar Grècia de la fallida. Aquest és un missatge que han compartit la majoria de ministres que han passat per aquí, per Brussel·les, els últims 2 dies. De fet, s'ha començat a filtrar d'una manera una mica malintencionada, diguem-ho clar, que Grècia pot arribar a necessitar més dels 10.000 milions d'euros aquest any que es preveia inicialment. D'alguna manera, aquesta filtració busca també donar a entendre que el nou govern d'Alexis Tsipras comença a treballar amb l'aigua encara molt més al coll i que, per tant, tindrà molt poques cartes per jugar quan vingui aquí a Brussel·les a negociar i intenti tibar la corda. Per tant, Francesc, podem pensar que aquí no es mourà gaire cosa, que a la Unió Europea es mantindrà inflexible amb Grècia, o hi ha algun cert camp de maniobra? El cert és que la realitat econòmica és la que és, no es pot negar l'evidència. La Comissió Europea fa temps que ja parla més de reformes que d'austeritat i, de fet, en els últims dies ha reinterpretat les regles del dèficit per donar més marge, més màniga ampla a estats com França o Itàlia. Syriza demana, per exemple, un fons de solidaritat europeu que ajudi a finançar inversions a Grècia, a fons perdut, però aquí el que recorden és que això seria com llançar els diners a un pou sense fons, perquè abans Atenes ha de resoldre els seus problemes, per exemple, en el sistema fiscal. Ara com ara és un forat on és molt difícil recaptar els diners que li tocaria recaptar per la seva renda per càpita. Pel que fa al deute, doncs la sensació és que hi ha marge per millorar les condicions, però en cap cas per una quitança, per un perdó parcial d'aquest deute. És una partida llarga i de moment ni Atenes ni aquí tothom ha volgut descobrir les seves cartes. Des d'un dels centres d'estudi més influents de Brussel·les, Zsolt Darbas ha fet números i diu que li quadren. Creu que Grècia pot sortir guanyant si li tornen a millorar les condicions de pagament del deute i que amb el que s'estalviï pot afluixar una mica l'austeritat. Now you can have a huge debt if you don't have to pay an interest. That's not a burden on you. And if you don't have to repay because the maturity is several decades from now, that's not a burden either. So I think that these claims that the Greek public debt is unsustainable is very popular in the media. I mean, certainly Syriza is pushing for it very, very hard, but the case is not that clear-cut. Quan vingui a Brussel·les a trobar-se amb la resta de líders europeus, Alexis Tsipras es toparà amb una paret. Suavitzar les condicions dels préstecs, segur, però ni parlar-ne de perdonar el deute. A big restructuring is clearly out of the picture. I mean, first of all, it's politically impossible, not just in Germany, but I think also in Spain. I mean, how can the Spanish Prime Minister say that, we give a debt relief to Greece and thereby we raise taxes so that we can pay for the losses that we make on Greek debt. But some small steps can be taken, which would be also helpful. For example, extending the maturity further. Malgrat que ningú assumeix políticament els errors, fins i tot des de l'ortodòxia econòmica s'admet que una caiguda del 25% del PIB ha estat un preu massa alt per Grècia, una carta que podrà jugar el nou govern. During the past 5 years, Greece did perhaps the largest fiscal adjustment in the world that has ever been implemented. And clearly that was too much. It pushed Greece toward to falling GDP, higher unemployment. So it will be very tough, very demanding negotiations, but I expect that there will be an agreement at the end. Els anglosaxons són molt aficionats a crear noves paraules per acompanyar l'actualitat. En anglès sabem que un porc es diu pig. Què van inventar als anys 90 per referir-se als països del sud d'Europa? Els pigs. L'acrònim de Portugal, Itàlia, Grècia i Spain. Més recentment n'han trobat un altre, Grexit, la unió de gris, Grècia, i èxit, sortida, que engloba el concepte que Grècia pugui sortir algun dia de la zona euro. Les paraules mai són innocents i, en el cas de Grècia, això és especialment significatiu. Fa 2.500 anys allà van inventar la política a Europa i la van dotar de conceptes plenament vigents. Per exemple, els grecs devem les paraules democràcia, demagògia o tirar. El mot crisi, que tant fem servir, també és grec, o fins i tot la paraula paraula, que ve de paraboler. Els grecs antics, doncs, van crear la democràcia, la reinventaran ara. És un reportatge etimològic de Jaume Bartolí. En
το χέρι μπώνει κι η άνοιξη ακριβή για να γυρίσει ο ήλιος θέλει δουλειά πολύ. Fa 5 dècades, un poeta que més tard rebria el Nobel de Literatura i un geni de la música es van unir per donar-nos aquesta cançó. Tots dos eren grecs. Amb els anys, la cançó es va convertir en un himne contra la dictadura. L'oreneta és cadascun de nosaltres i el sol, la llibertat. Els grecs en saben molt de llibertat, democràcia i política. A Europa són ells qui les van inventar. Política és una paraula d'origen grec. Ve de politikos, que vol dir dels ciutadans o de l'Estat, perquè a la Grècia clàssica, la polis, o ciutat, era l'Estat. És casualitat que tants músics i poetes grecs hagin estat lluitadors per la llibertat? Probablement no. Liberté, longtemps je t'ai gardé comme une perle rare. Ma liberté, c'est toi qui m'as aidé à larguer les amarres. Els grecs van crear el mot política i els seus filòsofs van ser els primers de reflexionar sobre el seu significat. Per això la majoria del vocabulari polític que nosaltres, els europeus, utilitzem en els diferents idiomes l'hem rebut del grec. Αθήνα, ξανοίγει πάλι ο ουρανός σου. D'entrada, la paraula més evident, democràcia, del grec demokratia. És la suma de demos, poble, i kratia, poder. Van ser els ciutadans d'Atenes els que van inventar la paraula i la idea que hi ha al darrere. I en què es basa la democràcia? En el diàleg mitjançant la paraula i en la crítica. Fixem-nos-hi. Diàleg, paraula, crítica, totes tres paraules que també han rebut del grec. Αθήνα, σε βάψανε ξανά στο αίμα. Els grecs van omplir la política de conceptes i de termes. Són gregues la majoria de les nostres paraules que designen les diferents formes de govern. Στο δρόμο Αθήνα, ψυχή βαθιά, αγάντα Αθήνα. Igual que termes usats sovint en un sentit polític. Ψυχή βαθιά, αγάντα Αθήνα. I per acabar, dues curiositats. El vocable populisme és correcte en català i el trobem al diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans. Però, en canvi, la versió castellana, populismo, no està reconeguda per la Reial Acadèmia de la Llengua Espanyola. En castellà, oficialment, el populismo no existeix. I una sorpresa. L'origen de la paraula casta, que ara està tan políticament de moda, no és grec, ni llatí, ni ve de la Índia, contra tot el que es podria suposar. És, a veure si ho endevinen, segons el mestre Joan Coromines, és un terme oriünd de la península ibèrica. L'idioma no és mai neutral. J'avais des choses à te dire, mais je n'ai pas trouvé les mots. Il va falloir que tu lises entre les lignes, entre les mots.
Doncs fins aquí el Món 324 d'avui. Tornem la setmana que ve. Els deixem amb les fotos d'aquesta última setmana. Bona nit. Tenemos discrepancias y diferencias con muchos países en el mundo, pero eso no significa que no podemos tener relaciones diplomáticas. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. I have nothing to offer but blood, toil, tears, and sweat. Rappresenti molto di quello che può essere l'Europa, non soltanto per il valore simbolico del David contro Golia,